Hola, bon dia. Us llegiré un poema de la Carme Romia, del seu últim llibre que ha editat, que es titula El viatge, i el poema es diu Vida. Vida essencial, un camí fressat, fet molt de la mà del que no sabem. El fem pas a pas, amb assaig i error, fet a les palpentes del que desitgem. I si tenim sort i l'escollim clar, el farem nostre junt amb altra gent. Il·lusió i esforç i el millor garant per aconseguir on volem anar. I quan arribem al cap del camí, tots tenim afany per poder seguir. Moltes gràcies, bon Sant Jordi, malgrat el confinament. Un petó. Adéu. La petita Laura, romaní del caminer, herba humil, floreta blava, prop de la vinya has crescut, entre el mar i la muntanya. Tomàs Vercells. Amb el llum apagat miro la nit. L'ombra massissa del xiprer no es pot gairebé distingir. Hi ha dubte, fred, Venus llueix a un angle i tot es va gelant, com dintre meu. Quan un es va fent vell, sovint es queda aturat i mirant cap a la nit. Com qui estudia, abans de viatjar-hi, plànols d'una ciutat desconeguda. En Joan Margarit, del llibre Càlcul d'estructures. País Rosa, de la Glòria Bassols. Hi ha un país on tot fa olor de somnis de nen, d'una levitat que ens envella, rosa que a l'amor s'hi posa. Quelcom roda a la plaça Major, cavallitos d'infant, empaitant tonades d'uns altres temps. Rosa, que a l'amor s'hi posa. Hi ha somriures, bondat als cors i núvols de sucre de color de rosa, que esborren tot dolor. Rosa, que a l'amor s'hi posa. Hola a tots. És Sant Jordi, estem confinats, però per això no deixarem de celebrar-ho, perquè Sant Jordi és amor i ara més que mai necessitem d'aquest amor. Tenim els fills lluny, els nets també, no els podem abraçar, la tecnologia ens acosta, però no mai és el mateix. I parlant d'amor, m'agradaria recordar un poema d'en Miquel Martí Pol. Espero que us agradi. Molt estimat, i molt estimo encara. Ho dic content, i fins un poc sorprès, de tant d'amor que tot ho clarifica. Molt estimat, i estimaré molt més, sense cap llei de miraments ni través, que m'escatimin el fons plaer que molta gent dirà incomprensible. Ho dic content, molt estimat, i molt he d'estimar. Vull que tothom ho sàpiga. Des de l'altura clara d'aquest cos, que em fa de tornaveu i de resposta quan el desig reclama plenituds, des de la intensitat d'una mirada o bé des de l'escuma d'un sol bes. Reclamo el meu amor. El legitimo. Espero que us agradi. I un bon Sant Jordi. Mi padre me contó esta historia. Sucedió a principios de la década de 1920, antes de que yo naciera. La economía familiar había recibido un duro golpe. El negocio de mi padre había quebrado. Casi no había trabajo y el país estaba al borde de la quiebra. Aquel año teníamos un árbol de Navidad, pero no teníamos regalos. Sencillamente no podíamos permitírnoslo. En Nochebuena todos nos fuimos a la cama con los ánimos bastante bajos. Pero lo increíble fue que al despertarnos la mañana de Navidad nos encontramos con un montón de regalos bajo el árbol. Intentamos mantener la calma durante el desayuno, pero acabamos con él en tiempo récord. Entonces comenzó la diversión. La primera fue mi madre. Todos la rodeamos llenos de curiosidad y cuando abrió su paquete vimos que le habían regalado un viejo chal que había perdido hacía ya muchos meses.
A mi padre le tocó un hacha con el mango roto. A mi hermana, sus viejas zapatillas de andar por casa. Uno de los chicos recibió unos pantalones remendados y arrugados. A mí me tocó un sombrero, el que yo creía haberme dejado en un restaurante allá por el mes de noviembre. Cada una de aquellas cosas desechadas representó una total sorpresa. Al poco rato nos entró tal ataque de risa que apenas podíamos desatar el lazo del siguiente paquete. ¿Pero de dónde procedía tanta generosidad? Todo había sido obra de mi hermano Morris. Durante muchos meses había estado escondiendo en secreto cosas viejas que él sabía que no echaríamos de menos. Entonces, en Nochebuena, después de que todos nos hubiésemos ido a la cama, había envuelto los regalos y silenciosamente los había colocado bajo el árbol. Recuerdo aquella Navidad como una de las más bonitas de mi vida. Don Graves. Relato recopilado por Paul Auster en el libro Creía que mi padre era Dios. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me'n nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Assaig de Càntic en el temple de Salvador Espriu. Hola a tots. Gràcies, Roser, i tot el Club de Lectura de Vilajuïga, per malgrat la circumstància que estem vivint, seguir mantenint viu l'esperit de la Diada. Aniré a recitar un poema que es titula Vidre, d'Enric Sòria, un poeta del País Valencià. Aquest poema el vaig trobar en un llibre, Mosaic Poètic, que és una joia. És un recull de poemes en diferents llengües, traduïdes al català dins del mateix llibre, i surten l'anglès, com l'àrab, com el brasiler, l'italià, el castellà, també el català. I la idea de fer-lo, aquest llibre, va ser d'una meva amiga que es diu Consol Vidal, que també és poeta. Vidre. Un vers no és una treva. Intenta ser oratge, o clavill, o drecera, o escargol en un deler de vidre que les paraules no saben contenir. Però no és una treva. En eixe jo, tot s'aposta sencer fins l'esperança i valen igualment el vers que no és escrit i aquest que ara creus teu. Perquè a la fi, l'únic balanç és la pèrdua. Almenys, això ho tenen en comú la vida i el poema. Es juga per no res, en canvi de no res, a tota ultrança. I no hi ha cap respir, ni tan sols a saber-ho. Mentrestant, no ho oblides. Aquest vers no és cap treva tampoc. Escriu-lo, doncs, així.
i encara que ells ignoren les regles i les preses del joc de les paraules i el silenci, procura no fer trampes. Deixa-la acabar en la ruïna. El que importa és que els talls els faça nets. Gràcies i bona diada a tothom. Bé. Ayer soñé que me hallaba en un planeta yermo. Ante mí se extendían páramos desolados, bosques fantasmagóricos, kilómetros de erial. ¿Qué ocurrió en el mundo? ¿Cómo perdió la vida? Por mi mente pasaron respuestas de sobra conocidas. Recordé cuántas veces derroché la energía. Contaminé las aguas. Abusé de la ciencia. Malgasté los recursos. Destruí el medio ambiente. No escuché el lamento de la naturaleza. No respeté sus reglas. Y comencé a llorar. Lágrimas de dolor, de tristeza, de pérdida. Transcurrió mucho tiempo. Mis lágrimas resbalaban y caían mojándolo, empapándolo todo. Y calaron la tierra y formaron arroyos, ríos y manantiales. La tierra recibía el agua que emanaba de la fuente de mi arrepentimiento. La agradecía. Y poco a poco se fue fertilizando, ahuecando, esponjando. Y permitió nueva vegetación, nueva esperanza de un mundo más sensible, más humano y más respetuoso. El planeta supo escuchar a quien no lo escuchó. Fue generoso con quien le destruyó. Perdonó su agresión. Aquest escrit va ser fet per la meva cunyada, Solita Asenjo, l'any 2005, realitzat a un taller literari.